Bé, aquest vídeo és per intentar explicar la diferència entre complements, aplicacions i extensions de G Suite, tres eines diferents que ens ofereix G Suite. Bé, què són complements? Com bé diu la paraula, els complements són afegitons que s'instal·len dins d'un programa de G Suite més gran. Per exemple, dins del full de càlcul de G Suite, de Google, tenim aquest apartat de complements on jo he instal·lat l'Autocrat, Classmon i Corrubrics. Dins del full de processador de textos de Google Docs també puc tindre complements, com per exemple aquest que he instal·lat, d'escriure equacions matemàtiques. O dins de Google Slides, les presentacions de Google, tinc aquesta instal·lada que és Pear Deck per fer interactiva les presentacions. Ja veieu que sota de cadascuna dels complements que tinc instal·lats hi ha lloc per descarregar-les. Si som usuaris Xtec o usuaris Gmail, les podrem descarregar o instal·lar nosaltres mateixos. Si formem part d'una consola del domini de centre, aleshores és l'administrador del centre qui les ha d'instal·lar. Com? A través de la botiga Marketplace. Marketplace és la botiga per instal·lar els complements de Google. L'administrador del centre ho fa des de la consola, però des d'aquí podem veure com funcionaria Marketplace. És una botiga de complements on triaríem qualsevol d'aquests complements i l'instal·laríem. Si som Xtec o Gmail, ho podríem instal·lar nosaltres mateixos clicant aquí. Bé, això pel que fa a complements. Pel que fa a aplicacions. Les aplicacions s'instal·len des de la botiga Chrome Store. Ja hi érem i tornem. Aquesta és la botiga Chrome Web Store i des d'aquí podem seleccionar, per exemple, instal·lar algunes aplicacions que coneguem. Per exemple, jo conec l'aplicació per poder treballar amb els PowerPoints en línia, si tinc un correu Hotmail, un correu de Microsoft, i afegiria aquí per instal·lar l'aplicació. Ens demana si volem afegir l'aplicació i ja tindríem l'aplicació instal·lada. Les aplicacions en els Chromebooks, que és l'aparell que estic fent servir jo, s'instal·len aquí. En els ordinadors normals, en els PCs normals i en els portàtils normals, les aplicacions s'instal·len en una barra inferior a la barra de navegació, que és la barra d'adreces d'interès, a la pestanya Aplicacions. Per últim, tenim les extensions. Les extensions també s'instal·len des de la Chrome Web Store i, per exemple, tenim la Smart PDF, que seria per convertir arxius a PDF, i l'afegiríem aquí. La diferència és que mentre que els complements, les aplicacions s'instal·len aquí baix, veieu que les aplicacions s'instal·len aquí baix, les extensions s'instal·len aquí dalt, a la dreta. Per què? Perquè són eines més petites i sovint són extensions afegits d'altres aplicacions més grans. Prement al damunt, veuríem totes les possibilitats que té aquesta aplicació coneguda com Smart PDF. Tant les aplicacions com les extensions, si estem dins de la consola del domini, és a dir, si estem utilitzant un correu electrònic del domini de centre, les haurà també d'instal·lar l'administrador de centre. Si, com en el cas meu, ho estic fent des d'un correu que no forma part de cap domini o que ha permès la instal·lació per part de cada usuari de les aplicacions i extensions, doncs podreu fer-ho. Si no, haureu de demanar al vostre administrador de la consola que ho faci per vosaltres i automàticament aquella aplicació apareixerà al vostre ordinador.